Blanca Nogueres al mur de l'Atlètic Balears. La portera de Sencelles ha jugat 8 partits de titular i a 4 n'ha deixat la porteria 0. A més, amb elles com pals, les balèriques no han perdut. Són 5 victòries i 3 empats. I el Quina ens conta a qui té com a referent. Se que més trob com a referent és una Cata Coy, que ara ha fitxat, va renovat amb el Barça, que és una jugadora que jo conec, que és d'aquí de Sevilla, que ja he entrenat amb ella des de petita. I jo crec que entrenar amb ella m'ha fet aprendre també moltes coses d'una gran jugadora. Les jugadores de Sant Espósito són líders del solitari del club sud de segona federació. Una situació que la plantilla no s'esperava. Estem aquí on ningú esperava, perquè estem allà a líders ara mateix, és veritat que ningú ho esperava. I ara que això es recompensa de totes les feines que duim duent tant jugadores, com gent del club, com tot el cos tècnic. Blanca ens dona les claus del bon moment de la Blanca i Blava. Som un equip bastant regular i ara és això. La feina durant cada dia i cada cap de setmana o de setmana. No pensar si pujant, si no pujant. Mirar el cap de setmana, quin rival tenim, a quina hora i preparar-nos per aquest rival. El repte és ascendir, sí. La portera pública demana tranquil·litat. Jo ara que no em poso fred per dir-ho, perquè encara queda tota la segona volta, però jo hi veig com fill cada cap de setmana i entrem cada cap de setmana, però ara està aquí on fem. Tant que no ve d'Inglaterra, ja agafen velocitat de creuer cap a les 7.